Sara Comas, Què vols? sóc un robot exterminador que ve del futur. Ah, és un robot Terminator. No, que em poden denunciar per copyright. D'acord, doncs robot exterminador que ve del futur. Què cony vols? La meva missió principal és la de buscar l'objectiu anomenat Sara Comas, per neutralitzar-lo abans que sigui la mare del líder de la resistència de la futura guerra de les màquines. Que tindré un fill? Anda, que bé. Per tant, ets la Sara Comas, confirmat, iniciant el procés d'eliminació de l'objectiu. Espera. Comes amb B o amb A? Què? Aviam, comes amb B i amb A sonen igual si no ets que ets un robot que ve del futur que no sap pronunciar les vocals neutres. Has de saber que jo no puc saber si t'estàs referint a comes amb B o amb A. Busco la Sara Comas amb B. Ah, d'acord. Estàs equivocat. Jo sóc comes amb A. Vinga, adeu, marxa. No és possible. Segons la meva base de dades de l'any 2023, la Sara Comas vivia en aquesta mateixa direcció, sola, sense parella, sense fills, amb un treball precari que amb prou feines en tenia per pagar el lloguer, amb una dieta a base de crispetes, cafè, pizza, i malgastava la seva miserable existència mirant pel·lis per la tele cada nit. La pregunta de si ets la Sara Comas és només una formalitat, una confirmació final però necessària abans de procedir a l'eliminació de l'objectiu. Doncs precisament per això, no veus que t'has equivocat? Jo sóc comes amb A, no que hi ha comes amb B. L'adreça està malament i la base de dades també. No hi ha, no sé, una còpia de seguretat? Buscant còpia de seguretat. Actualitzant dades. Esperi 2 minuts. Sobretot, no pari el dispositiu o podríem perdre totes les dades. Error en l'actualització del sistema. Dades esborrades. Tornant als ajustos inicials de fàbrica. Introduir missió principal. I tu, robot, no sabries netejar, rentar la roba, passar l'aspiradora? Missió acceptada. Fantàstic, tu! Molt bé. Buah, tia, m'he comprat un robot que és millor que la rumba, tu. Neteja, t'ho fa tot. M'encanta. L'única cosa és que de tant en quant, saps, si entren ganes de matar algú. Matar, exterminar. Matar, exterminar.